Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. La UNESCO declara les Terres de l'Ebre nova reserva de la biosfera. L'Agència de les Nacions Unides destaca la diversitat d'ecosistemes de la zona. L'Organització de les Nacions Unides per a l'Educació, la Ciència i la Cultura, UNESCO, ha declarat les Terres de l'Ebre com a nova reserva de la biosfera. El Consell Internacional de Coordinació del Programa sobre l'Home i la Biosfera d'aquesta agència de la ONU ha aprovat a París la candidatura ebrenca després d'un primer intent frustrat l'any 2012. La zona que ha estat designada com a reserva de la biosfera comprèn 367.729 hectàrees de superfície, compta amb una població de 190.000 habitants i abraça el Delta i la Conca de l'Ebre, el riu més cabalós de l'Estat. L'Agència de les Nacions Unides destaca que la nova reserva de la biosfera alberga nombrosos ecosistemes, tant interiors com costaners. La part més important de la zona està dedicada a la ramaderia. També s'hi han desenvolupat les energies alternatives, eòlica, solar o hidràulica, prestant atenció al respecte del medi ambient i al paisatge. La xarxa mundial de reserves de la biosfera forma part del programa L'Home i la Biosfera de la UNESCO, composta actualment per 610 reserves disseminades per 117 països. La inclusió de noves reserves a la xarxa és valorada per la Mesa del Consell Internacional de Coordinació del Programa sobre l'Home i la Biosfera, amb seu a París. El programa sobre l'Home i la Biosfera es va llançar a principi dels anys 70 amb l'objectiu d'afavorir la investigació interdisciplinària, encoratjar el reforç de capacitats, reduir la pèrdua de la biodiversitat i tractar els seus aspectes ecològics, socials i econòmics. Actualment, a l'Estat espanyol hi ha 40 espais que han estat declarats Reserva Mundial de la Biosfera, dels quals només un, el Parc Natural del Montseny, des de l'any 1978, es troba situat a Catalunya. Les Terres de l'Ebre són la segona reserva catalana que aconsegueix aquesta declaració.